Quantitativament podem afirmar que s'ha reduït l'atur, perquè això és estadística pura i dura, però quan baixes les entranyes veus que només hem repartit treball i hem generat més pobresa. Hem generat més pobresa perquè el 90% d'ocupació creada és en el sector serveis, tindrem una temporada turística brutal perquè és complicat saber on vas de vacances al Mediterrani, i el que hem fet és contractar gent, gent moltes vegades amb contractes temporals, gent amb contractes parcials, que després sabem sabem positivament que treballen moltíssimes més hores per les quals se'ls contracta. I moltes d'aquestes persones contractades a través d'empreses multiserveis que cobren la meitat, cobren 600 euros de mitjana del que haurien de cobrar amb un contracte normal i amb un contracte fet per una empresa normal. És en aquest sentit que volem destacar doncs, que els grans titulars ja no ens serveixen, que únicament i exclusivament estem fent un creixement en peus de fang i repartint la misèria a casa nostra.